obrim una nova càpsula d'aquests consells que estem donant des de Canal Taronja Noia de la mà de GCT Plus doncs per trobar feina o per canviar de feina aquelles persones que vulguin doncs, millorar o canviar de sector laboral, com sempre ho fem de la mà de GCT Plus, l'empresa de treball temporal, i en concret amb Nati Escala, la directora de l'oficina aquí a Igualada. Amb ella doncs, conversem i teníem aquests consells de com afrontar doncs, diferents passos a l'hora de la búsqueda de feina. En les anteriors càpsules vam parlar de com es fa un currículum, també com es fa moure aquest currículum, i el que centrarà la càpsula d'avui és com afrontem una entrevista de feina. Quan ja ens han trucat d'algun lloc, ja sigui perquè l'empresa de treball temporal doncs, ens ha seleccionat o perquè l'empresa on hem entregat el currículum ens vol, quins consells donaríem a l'hora d'afrontar aquesta entrevista de feina, que serà presencial segurament, i doncs on doncs, haurem de segurament ampliar conceptes que hem posat al nostre currículum, i si més no serà aquell primer contacte entre la persona doncs, que haurà de decidir si ens contracta o no. Com afrontem aquesta entrevista? Hola Albert, encantada també de tornar a ser amb vosaltres. Doncs bé, l'entrevista ens l'hem de preparar una miqueta. I la primera vegada algun diu, bueno, és que he presentat un currículum i no me'n recordo per quina oferta era. Per tant, si ens truquen sí que és important que primer dir per quina oferta era, per saber més o menys de què va o de quin sector o per quin perfil es buscava davant l'oferta. I per tant, atendre la trucada, qui t'ha trucat, per quin perfil i com quedar. A vegades les primeres trucades ja són una petita entrevista o intercanvi d'impressions. També a vegades les empreses fan, avui dia amb les noves tecnologies, ja sabem que des d'una trucada ja pot ser, ja et dic, el tipus test, o ja pot ser com via streaming, doncs hi ha una petita entrevista a distància. Per tant, compte que la primera serà una presa de contacte, però segurament la segona serà presencial o no, depèn del perfil, i llavors ja haurem d'anar preparats una mica de més. Val? Llavors, en aquesta preparació, doncs, ho he dit, saber per quin perfil era i preparar-te un petit guió, no? Un petit guió d'això, de presentació, d'experiència professional i potser una mica personal, perquè segurament són les tres vessants que et preguntaran. No? Segurament, i clàssicament també el que més es tenia en compte, el que més molta més gent explicava o deia, i és que havíem de tenir molt en compte quina era la nostra manera de presentar-nos, sobretot de vestir-nos i d'anar a aquesta entrevista de feina. No sé fins a quin punt hem de modificar o anar molt més mudats del que aniríem normalment a aquestes entrevistes de feina. Quin percentatge és l'aspecte físic que puguem tenir en aquesta primera entrevista, i suposo que també dependrà una mica del lloc on estiguem optant a treballar, no? Jo aconsello que la gent vagi arreglada, en el concepte arreglat que pugui ser, és a dir, però còmoda, val? Una persona, perquè si no l'entrevista això a vegades es nota quan una persona està incòmoda. Per tant, a l'entrevista la persona ha d'estar còmoda. Si més no, doncs no aniria ni amb roba esportiva com si hagués d'anar per casa. Per tant, en aquest sentit, quan diem d'arreglar-se, vol dir doncs, mostrar una imatge com faríem de carrer, una mica coherent, d'acord també amb el lloc a accedir. Si és un lloc d'alta responsabilitat o d'alta direcció, doncs no aniràs vestit potser tant de carrer, d'acord amb el perfil que vagis a fer feina. No? Si és a nivell d'un operari, doncs a veure, no cal posar-se el traje de festa, diguéssim, no? El traje, però sí anar arreglat. La higiene i la imatge cuidada, més que la roba, més la higiene i la imatge cuidada prima molt més que potser la qualitat de la roba o de la qualitat del, quan diem qualitat, amb la visió física de la roba que hagis triat per la feina, volia dir això. Vull dir, a vegades és més la presència física i el restar que no tant la roba. Ens has explicat que havíem de tenir informació sobretot de quin lloc anàvem, a preparar-nos aquest guió amb la nostra informació, i suposo que també és aconsellable que sapiguem una mica l'empresa a la que estem anant, no? Conèixer què fa, una mica d'on ve, a què es dedica, per si ens fan alguna pregunta poder doncs semblar una mica més interessats encara per aquest lloc de feina. No? Aconselles que això, a més a internet és molt fàcil ara buscar informació sobre empreses, fer una mica de búsqueda abans d'aquesta entrevista de què fa aquesta empresa i una mica d'informació? Sí, primordial. És el que dèiem. Vivim en l'època de la informació i per tant no pots dir que no saps on vas i no coneixes a l'empresa on està intentant captar-te com a candidat.
aquí a vegades diferenciem dues tasques, dues vies, perquè les empreses de treball temporal normalment no diem a la primera entrevista, a vegades no diem a quina client va adreçada l'oferta, no? Sí que fem una entrevista doncs, d'acord amb el que et deia, no? A nivell personal, professional, quina és la seva tarannà, i així també fem una mica de valoració d'un test de personalitat, no? De veure per on pot encaixar una persona. Quan ja vas directament al destinatari final, evidentment has de conèixer què fa l'empresa i una mica... Jo aconsello ser xafarder, ser tafaner, no hi ha problema, és el que dius, mirem a la web i mirem, no només què fa, sinó a vegades hi ha empreses que tenen molt interioritzat la motivació, no? I tenen la visió, la missió i els valors d'aquella empresa. Pues és interessant buscar-ho tot, no només què fan, sinó veure quina és la filosofia de l'empresa. Perquè és el que diem, quanta més informació tens, pues, també estàs més ben preparat pues, per respondre a possibles preguntes que et puguin fer o inquietuds de l'interlocutor, que és el destinatari final, que és l'empresa. Explicaves també que ens havien de fer una mica de guió, has dit una mica els punts que havíem de... o els grans ítems del que ens poden preguntar. Repetim-los i repassem-los una mica, si et sembla bé. Segurament ens faran preguntes sobre la nostra formació, una mica preguntes també personals. Quines són les preguntes o aquelles coses a les que haurien d'estar preparats per poder respondre, no? Suposo que òbviament, de la nostra formació, tenir recentment o tenir una mica refrescades què vam fer i què en vam extreure de cada cosa, i les preguntes personals poden ser difícils de contestar. Creus que hem d'estar preparats perquè ens posin una mica a prova, o això també és una mica aquell mite de dir pot ser que et posin doncs, pressió, que et facin... suposo que també depèn, i com sempre diem, del lloc on no estiguem optant. Jo recomano ser el més sincer possible, perquè és el que et deia, pots preparar-te un guió i donar una imatge d'una manera, però l'interlocutor no entengui el missatge perquè està veient una altra cosa del que un es pensa que està mostrant. Per tant, el més sincer i coherent amb un mateix. Poden sotmetre en alguns casos a pressions, com dius tu. El que es fan és preguntes que volen reconduir cap a on vol l'interlocutor arribar. Val? Per exemple, doncs, a vegades condicionades a la personalitat. Si una feina ha d'estar ubicada en un treball en equip, doncs, se'ls fan preguntes orientades per saber si aquella persona realment està acostumada a treballar en equip, si té empatia, si... d'acord? Llavors, per aquesta banda, poden ser que vinguin les preguntes. Les professionals, pues, definir a veure realment què ha fet un, perquè diu, no, vaig estar allà i vaig estar 3 anys, no sé, picant una màquina. No, home, no, descriu quin tipus de màquina, que et vegi que estàs assabentat, que el lloc, que requeria quines tasques havies de fer, i poder esplaiar-te una mica més, no només dir, no, vaig estar allà fent una màquina, no? Si treballaves com a jove com a comercial, pues, saber quins objectius feies, quin percentatge de resolució efectiva dels pressupostos anaves, vull dir, quin volum de ventes o cartera de clients feies anar. Per tant, cada una tindrà una mica de coneixement. Jo intento ser, ja et dic, jo aconsello ser el més sincer possible, perquè no pot, l'interlocutor també depèn de l'interlocutor, també és veritat, no? Perquè si és una persona que vol molt clar, doncs potser atacarà 2 punts concrets i la resta no matitzarà, no? Però sí que van una mica adreçats per aquí, eh? Vull dir, la idea és la personal, doncs, per saber quines connotacions personals, doncs, familiars, que puguin arrastrar, doncs, la conducta professional, les merament professionals, que és el que hem dit, doncs, no només vaig estar a tal lloc o vaig fer tal lloc, sinó s'esplayaran a preguntar quin tipus de feina fer amb més profunditat, i les ja de perfils, ja el que deien de personalitats, doncs en això, pues, ser coherent amb el que et preguntin, és a dir, no voler vendre, no, ai, ja sé que aquesta pregunta és perquè... No, és que ho notaran, vull dir, quan una persona... No podem fer un personatge durant tota una entrevista, no? Exacte, per tant, és el que et comentava, pues, ser sincer, no... Potser a vegades no xerrar més del compte, és que també depèn de l'interlocutor, perquè això també us ho aconsello, no, cap entrevista serà igual. Per tant, una persona que digui, bueno, és que me l'he preparada molt bé perquè he fet així, i arriba l'interlocutor i potser li desmunta tota l'entrevista. Per què? Pues perquè jo pretenia perfectament això, no? Per tant, per això dic,
preparant-se-la, sí, però llavors ser el més natural possible, perquè a vegades pot passar coses com aquestes, que diguis, ostres, me l'he preparat molt ben preparada i en canvi me l'ha desmuntat tota. Per què? Perquè buscava precisament això, com un se sap moure amb un... Li canvien tot el guió, no? M'ho he dit. Exacte, llavors aquí es nota, no? I com una persona, pues, si ja s'ha preparat un guió i després és d'un altre, pues, llavors li fallaria. Per tant, el meu consell és aquest, ser el més noble i transparent o més sincer possible amb un mateix. És el que serà més fàcil, en el fons, perquè ho hem estat sent durant tota la nostra vida, no? Nosaltres mateixos. Si et sembla, parem aquí aquesta càpsula, és un tema prou important com perquè el toquem, si et sembla, en dues càpsules, i a la propera parlem més de la part no gestual, de com ens hem de comunicar, de com també, una mica el que ja hem dit, no? Però aquesta actitud que hem de tenir en una entrevista de feina i també, doncs, quan estem buscant feina, aquesta part no tan verbal, sinó doncs, de gestos, ja hem parlat també de com anar vestits, però també doncs, aquesta part més, que a vegades no sembla que comuniqui tant com comunica realment, és una de les parts importants que l'entrevistador o entrevistadora s'hi fixarà. Moltes gràcies, Nati, i que el que diem sempre, que si algú té dubtes, algú vol informació, sempre us pot trobar a vosaltres, a GCT Plus, per venir a explicar-vos-ho i també que l'orienteu en aquest món de la busca de feina. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.